I el mandí també de la ciutat d'aquesta, que també no és el meu, no sé si és el meu, no? Perquè realment aquest model que hem creat de societat tan competitiva i tant creixement en tot, a nivell econòmic, a nivell de ports, a nivell de pollastres, a nivell dels humans, ara fa molts anys en si millor ja és un cert. Dius, tanta economia necessitem, tants pocs més necessitem, no? En aquests anys hem passat de 5 o 6 milions, 7 milions. Però que sabem que hi ha hagut de pocs a Catalunya i de pollastres, és a dir, d'ells, és 10, 15 o 8 vegades superior al creixement humà. Tant, necessitem tant, home, si aquesta cria ens apresta, doncs no és que dius, bueno, tot és economia i com que hi ha gana al món, no? Però, realment, aquestes bèsties, quan mengen, pixen i caguen, no? I per tant, això s'ha de resoldre, i s'ha de resoldre molt malament, perquè si s'hagués pogut fer una bona gestió, de desbarriar tota la merda, tot el territori, segurament que no pot dir, no tenim falta ni un quilo de dol, de fertilitat, o de arròs, o de sol, o de baia, perquè almenys el problema de l'organisme no hi ha prou. Però com que això no passa, que estem tornades i tornades de tocs químics i obrint-nos per un tubo i abocats a regalles i fems d'una forma en excés perquè la gent no té prou de terra, doncs la gent tenen prou de terra i no han d'abocar d'una forma desmesurada. I clar, si no veiem aquests acuïtres, el que no pot veure, la gent que ja podia veure, ja no ho vol, ara ja no, va d'un moment que els ancians regats amb l'aigua del pou ja hi ha una punta tan desorbitada i ha tapat totes les malalties del món. És a dir, estan tan prendes, tan excés de nitrogen, i clar, veiem que els tancs de l'or no baixaven, perquè hi ha un medidor de conductivitat automàtic que diu que si hi ha prou de conductivitat de l'aigua, si hi ha prou de l'or, no cal que n'agafi els tancs, que raro, doncs portem un mes i que els tancs no baixen de l'or, no? Doncs de sobte, aquest pou, l'excés que s'ha fet, va pujar de nitrats, no permet que es desorbitar, i els ancians tenien excés de nitrats, i se'ls feien molt dels ancians. S'espigaven més aviat, se podrien molt més aviat, clar, quan van donar compte, doncs van deixar de carregar de nit el pou, ja feia temps que no hi veien, per por, per aquestes pors, però ens diuen quin extrem s'havia, no? I en aquests periodes, ja fa molts anys, em recordo que l'Unió de Regions, quan defensaven més hectàrees de regals que van segar de cabides, perquè és fort, respectuós, i no hi ha aigua, no? Que no hi ha aigua. I em recordo que els anys que hi ha la festa porcina africana, que quan tenia una retro sanques per colar els porcs que s'havien sentit obligatòriament, a 3-4 metres hi sortia aigua. Tot el projecte, normalment, és tot a l'aigua, és a 3-4 metres, és un llac d'aigua. Perquè no utilitzem aquesta aigua que van ser contaminats per tornar a regar els pals o els tallis on els fruiters. Perquè el fruiter sense equilibri, perquè és un projecte prou obrat, i l'aigua del panís i els pals no. Que com més hi pots, més creix. Són màquines, les dues plantes, de desintoxicar els fruiters que no veig. Quan plantejaven que un gent regués de les aigües que aquí hi va i no aigua del canal d'un gent i que tota l'aigua del canal d'un gent una bona part sigui res, per regar-se a Garrigues, anem a pot de sobre, i es van dir de tot, no? És a dir, com podem descontaminar les aigües subterranes? Bueno, reaprovitar-les i traient tots els adobs que van ser tirats, tots podrien ser tirats, no? Però això no s'ha acceptat. Tothom vol regar la manera, tothom la vol embotar, tothom la vol riu l'any, i bé, ni ser riu l'any, que allò és imprimible, no? Perquè tot, al fi al cap, les correnties van cap als afluents i cap al mar, no? Bueno, doncs aquesta bestiesa, fa anys que no continuï, però és que ara s'està accentuant, i això és impossible que continuï. Jo recordo que hi ha hagut aquí la Grassa, i la Grassa és perquè és una iniciativa de Vila Sana, d'alguns purins, fer biogàs, els xinos, les cafetes rurals ja ho fan, de la seva pròpia feta, ja fan energia per una bombilleta, això ho fa més o menys en temps enrere, doncs aquestes granges, aquestes plantes de transformació d'un purí en un purí totalment compostat i a més d'aquest segon s'ha d'estimular. No, ara demanen caritat, per exemple, que per Jusse, que pugui seguir treballant gas natural, que pugui transformar purins, assecar purins. A més, el propòs, si tenim energia del purí, què fem de cremar gas natural, no? S'han fotut tantes bestieses, s'han subvencionat tantes animalades, i si s'hagués subvencionat el correcte, el dia a dia el que diuen.
almenys de transformació de la merda, de transformar-la en una merda que és ecològica. Com això no s'ha fet, no tenim un problema. I és normal que els companys d'aquí diguin, si un abocador, una llosa d'una hectàrea de ciment, on s'hi abocaran les pilles de vent, on s'hi diu que s'hi comportaran, a l'aire lliure, a la pèrdua del metà catal, que és el que més contamina, la nostra, més que el PO2, 100 vegades més, a Santiago de Xile, amb les escombraries de Santiago de Xile, el 30% de la llum de Santiago de Xile surt del metà que genera les escombraries de Santiago de Xile, però i que allà ho està transformant això en una empresa catalana. Imagineu-vos, la tecnologia catalana no es pot aplicar aquí a Catalunya. Els governants que hem tingut ara, pobres desgraciats, no us ha tingut ni aprofitar les grans empreses que tenim aquí per reconvertir la merda en riquesa, no? I ara ens trobem amb aquest passeu. Per tant, jo considero que s'ha de collar aquestes iniciatives perquè hi ha una altra línia. Perquè és la manera que t'agrada de pensar de dir per què ho planteja la història? Si ho veiem, no ho dius plantejar, però s'ha de casa. No n'hi seria s'ha de casa. Com és que tinc instal·lació de fer metà, simplement que les faria el que s'ha de casa. No? Tinc un company a os, 5.000 porcs, allí a la mateixa granja, a la mateixa granja, i té dos grans cúpules de gas de cap, que fan uns motors, amb aquest gas, i està protegint l'electricitat. Ni ell és el que ve, no? No li caldria més tard que poden anar a fer. No? Ah, però això no és subvencionable. És subvencionable tota la més fastigositat que vull fins ara. No? Però d'alternatives si n'hi ha moltes. Granges de vinil vaca de Sòria, que deia un rendiment que s'està posant, no? Amb una sola granja de vinil vaca. I els contes també és que tota la ciutat de Sòria no consumirà l'aigua que consumirà de 10.000 vaques. Però és que aquestes 10.000 vaques consumiran tanta aigua com 4, ai, faran tanta merda com 4 milions i mig de caritat de guants. On la ficarem amb tanta filotrada i de porqueria, no? Però hem d'esperar també per detectar-la bé, no? És a dir, que les grans que s'estimulen des del Departament d'Agricultura i des de l'administració central són les grans, grans, no? Matar el petit i transformar-lo en salariat d'aquestes monstres, mai companys, ni zona, però deixes que m'ho veu dit, no? És un model que ha acabat. És que si no s'acaba una cosa, s'acaba una altra. La moda del veganisme, de mitjà cada dia de dos caps, està vivint. Poc a poc està perdent vendes, perquè aquestes idees de mitjà de sa, també estan vivint, no? Ja no vull dir ser vegà, no mitjà absolutament res que cap, perquè els vegans no van per no matar mals, perquè són sensibles a una vida d'una bèstia. Però dius, si en quant has de menjar cada dia carn, i és una vegada cada 15 dies, i fos de qualitat, fet aquí per aquí, un porc criat ecològic, un vider ecològic, canviaria les coses, no? Què vol dir amb això? Que tindria molt de més terra per fer més llibre, per fer més cereals que els humans. Hi hauria de donar al món perquè realment avui en dia els porcs de Catalunya estan potent a la gana molta gent d'Àfrica, se cultiva blat a l'estranjari, o de Brasil, o d'Argentina, perquè no podem produir tanta producció a de dintre de Guarro. Aquests cereals que ens haurien de menjar els humans de dir que patixen gana, venen a limitar porcs que aquí sobre, no? I deien que curar-les. Això és el que seria. Però clar, això no són valents i ho plantegem molt bé així de dir, senyors de la Generalitat, vau cagar. Tots els governs i ara, aquesta república catalana, que volem, han de continuar el mateix model que els faci poder, que els votin a mare. Perquè realment són els mateixos els documentats, no? Perquè dius, jo vull la independència, però no aquesta independència ningú vol vendre. Vull la independència independent de les companys, independent de la caixa, independent de totes les màfies. Perquè si no, de què servirà aquesta independència? Resultarà que ens donarem el poder amb aquests grans somnis però per a Catalunya independent, llavors ja tindran, va regir durant uns quants anys, que estem tan contents, i ho faran fotre per tot arreu. I com sap, ara ja els han de fer les contradiccions. Què ells mateixos estan governant, no? Governant com estan governant, ara i per tant, no? I dir que no ens fiem de vosaltres, per molt que sigueu més catalanets i més independentistes. No ens fiem perquè el model que també ha inspirat, que també ha comentat, és aquest model que creiem que ha de acabar. Hem de tornar a tenir el moment. Antes de vindre aquí, m'he pogut veure quin havia sigut el creixement del producte interior brut, de Catalunya i Espanya, com Catalunya encara més. Però des de l'any 2002-2008 va créixer tres vegades, ai, no tres vegades,
de 500.000 milions de producte euro, van passar millor 500.000 a un millor 500.000, 3 vegades. És a dir, que en 8 anys van créixer quasi un 20% de mitjana. Però ens creu que això és sostenible. Però si aquesta riquesa que hem creat tan bèstia, on és? On és? Perquè és el que ja fem. Molts pisos bons, carreteres que no utilitzen, grans fondos d'inversió que s'han trobat cap a altres llocs. El diner, la riquesa que hem creat entre tots els catalans, tots els espanyols i tots els humans, tots els anys, tant de gent, s'ha acumulat en quatre setmanes. I nosaltres que volem adorar l'àrea de Girona, adorar Girona, adorar els meus companys i adorar per dir és nom i nom. S'ha acabat aquest model. I el model és que acumular riquesa que nosaltres siguem esclaus. Els ramaders són esclaus. Esclaus d'aquestes quatre poderoses empreses que hi ha aquí. Esclaus, perquè no tenen, no tenen poder de decisió, ni de quina cap faran. Tu li dic que manar-te que jo es pot fer la feina o no el que ens donarà. Aquest model s'ha acabat, perquè això no s'ha acabat, no s'ha acabat, perquè no mitjarem de cap, ni d'obrir bé. L'estudi de Xina, és a dir, el Gito, el doctor Campbell, van veure que la societat de Xina, Japó i Àfrica, on no prenen lleig, ve a càncer pràcticament i la osteoporosis. Un procés que està necessari, no? Està necessari la llet que els fills pugen alts amb els ossos forts, els padrins també poden fer plats de llet perquè si no els ossos se'ls trencaran, però resulta que no prenen lleig aquestes vaques que no mitjarem pràcticament. Però aquelles aquestes societats estan més malaltes que les societats que no mitgen carn, no mitgen llet. Que mitja els xinos i abonetos, molta verdura i peix molt de gran escru. La soja, la soja prenen amb llet de soja. Diuen que és tòxica. La soja la germinen, que amb la germinació de les coses se destrueixen, o la fermenten, perquè la llet de soja és un antialiment. I nosaltres diuen que estan colant també, no? Com estan colant els iogurts, que no estan fermentats. Quan un iogurt s'adulta és quan és millor, perquè el iogurt, com més fermentat, més antigirit aquella llet que et pot fer mal. Però, en canvi, els iogurts caducats han de quedar al mercat. I llavors, quan preu iogurts caducats, i encara hi surt una miqueta de foc allà damunt, no és traïda, però si hi ha una miqueta més àcid, el que era llet més àcida, si s'ha de fer un dia, que almenys que sigui un iogurt ben fermentat, i si pogués ser una bèstia que ja té l'hora que passarà, i no hem d'esperar com així trobo l'enginy, que hem tret uns gallegos i un estudiant que cria vaques ecològiques, com ingenera, per a vendre la llet crua, aquella que abans comprava i volia matar-se en aquell esportiu de nata, s'ha ideat un sistema de vendre per les mascotes, per als gats, perquè si els gats us hi donen llet que té a obrir, doncs no ho sabem, hi ha res. Segons qui deia, dones llet que té a obrir com ares. Volen llet crua, com a llet del pit de la mare, no l'he passat pas per microhores per donar-li el bebè. I si la mare té una febradeta, doncs sí, està bé, però el bebè s'hi passarà ja aquella mare, no? Però doncs totes aquestes temes faran que hi hagués la mateixa casa en Joan i amb més forts, amb més diners que més pollastres, a poc a poc se'ls baixarà aquesta diferència de que l'ara dir, en comptes de 5.000 forts, un parell d'ocells, me'ls criaré amb la càrrega que tinc i us podré donar llibertat i si hi ha un port que no tindrà col·lecional dolent, perquè aquí, Artesa de Lleida, en el segle, hi ha més carnisme que les idees d'un Joan, si algú no coneixeu, que té dos línies de granges. Una granja que alimenta una mica de més espontar els porcs, només que els cereals integrals. Això és una cosa que, com a mi, els porcs tenen determinats integrals, els humans són el final. Cereals integrals i res més. I clar, no sé, jo crec que és un tipus que no és un tipus de companys, perquè clar, s'ha de fer una carn barata, però el pobre ciutadà no pot pagar una carn en condicions, no? Diu, doncs, hauria de veure, i ho he dit, quan hem portat dos plats de gats a la mateixa part del port, un port de gats, i fica'ls a la planxa, no, fica'ls a la parrilla. I a veure què passa. La carn criada només en cereal, sense tots els elements maquinals que els hi foten. Era una carn quasi que semblava magra, no quasi no perdia massa, semblava magra. L'altre s'acabava de repetir tot. Quan analitza el colesterol que porta aquesta carn, aquesta grasa, d'aquest porc criat d'aquesta manera, no té tant colesterol dolent, no té alguna de bo. I si demà tu fa un bo, un gredi, que porta el camp i mitja els rals i bellotes, fins que els cardiòlegs quan tenen una medicina de pico d'impacte diuen pots fixar tranquil·lament fa un bo i gredi perquè aquest porc té colesterol dolent.
Imagineu el que passa quan nosaltres mengem carn criada malament. És el mateix que passa a nosaltres quan mengem malament, que hi ha colesterol, diabetes, hipertensió. Si nosaltres mengem bé, doncs poc a poc ens anem estabilitzant i un cor també. En tant, si menja carn, ha de ser poca i bona. I a la societat catalana ens convença la gent que deixi els esprintes de menjar de temps, portar porc a tot el món, estar a la ràbia saudita, final, i d'entrar, no cal que fem res de menjar porc, perquè bueno, els catalans poden vendre qualsevol cosa, doncs el que ens està parlant és que com que aquí és indústria que tenim, d'evolució i transformació, alguna indústria de cantar, perquè si no ho ha de no té futur, senyor. Ja va passant el president, i tot el 2008 va fer així, però el 2008 ara, set mans. És que tot el que convenia està, plans, plans, i potser que creixi. M'explico l'història de casa. Fa uns anys, quan, i del 2008, 3 milions de mares d'ancians cultivaven a casa. 3 milions. Pestes. Doncs bueno, és la crisi. Cada 2 milions, un milió i mig, un milió i ara i cada any perdes. Hem arribat a 300.000, a un 10% que no havia, i ara m'està dins dels tèrbols. I dic, com més que tu deixes, més hi perds en possibilitats. I si hi perds a un nivell real econòmic, que veus molt vostè, si hi perds de tota la mar que deixes que anava a casar i no gestionar, perquè si s'arribés a pagar algun dia la contaminació que provoquem, si això hi és un valor, siguin totalment antirectables les nostres explotacions. Però el nostre potencial de rentable ha de deixar un 10% de la producció de cristians. I fem dir que les coses de les altres que puguem tenir nosaltres. Quan havíem d'anar a vendre el cobert, que és com ara li de company o a Guissona, perquè si vols treballar s'han de posar. I si no, que pots. Doncs ara no, senyors. El que vulguem atenciar amb la dreta d'altre de cop. Si no, doncs fotin a vosaltres. Jo no vull treballar per vosaltres. Perdem. Que tot el més que anem fent, intentar també vendre directament, no? I som una empresa de treballadors, no? Que posa el món, però tenia un altre model de vida, de creixement i de creixement. I aquests creixements no es poden fer condicionament. Hi ha un moment de reflexió. I gràcies a Déu, hem de creixis. I això, tu ho veig els dic. Ah, però qui hem de patir gran aquí des de la societat d'avui en dia? A la vegada de pocs que hi ha, a la vegada de pisos buits que hi ha, jo penso que tothom hauria de tenir acabada i mitjana, perquè produir per tres o quatre societats com a català. Però per això que estic aquí, no tant per criticar aquest poble ramader, perquè és un mes de tants que es troben en aquesta circumstància, que treu amb aquest model encara, però per criticar el model no es pot fer cap aquí. I per tant, no t'he de fer passos a madera aquí, però que tu li fas, o que li fas. Perquè no ho vull fer, fins i tot. Haurem d'anar avançant aquesta quantitat de merda al territori, o buscar solució. Per tant, no ens trobarem, eh? Els mangantes que sempre van parlar el signo com un altre. Aquests estan bé, amb les coses al combat. Perquè si hi ha de regal, que diuen, ei, tu ara no vas produir tant, no ho pot haver. Tenen por, estan terroritzats de fer canvis. Per tant, fa pocs canvis. Els governs tenen por a fer canvis. Sempre la deixa de por, no? Per tant, els canvis els hem de fer nosaltres, governs, eh? No consumir aquest tipus de tant. Ja baixarà la producció de merda a Catalunya, no es preocupa que baixarà. Ecològic. A Catalunya s'ha bastant ecològic, eh? Però on va l'ecològic de Catalunya? A Alemanya, Suïssa i Àustria. A la llum bosantina, els mamons, perquè deixem aquí la merda aquí, ells no volen la merda, ells volen l'ecològic. Llavors, doncs, això s'ha dit per mi, i dirà bé, i els vols entrar com a mi, ja ho vull passar. Totes les residències, tots els hospitals, totes les escoles, obligatori ecològic. Com a mínim, els malalts, els parents, mitjan ecològic. I els nens, com a mínim, la mitjana del dia també. Això s'està fent, si es fiqués de moda, imagina el que passa aquí, no? Els objectius canvis que pot fer l'administració, però si ni aquests no tenen res a fer, ni aquests no tenen res a fer. Però haurem de fer res per la societat, per als altres, per exemple, les escoles amb emoció, volen mitjan ecològic i volen que es pugui aquí, no amb un càtering de que té ingressos pujol o d'uns altres, no. En l'hospital és el mateix. Maria Solani, però bé, doncs, per favor, que vols que només van tenir el sol com a metges i com a enfermeres, o també esteu per una sanitat millor. Si esteu per una sanitat millor, exigiu també que els menjadors, per una vegada per totes, se mengin com Déu mani, perquè els malalts volen també ben vegana, perquè hi ha gent vegetariana i vegana com van a l'hospital, és el millor que els poden.
ja pitjor que els forts, per mi no. Jo després, Maria Blanca també, col·laborem amb això, potem-li aquí ja impressionem que això sigui aquí en positiu, no només reclamar dels metges, dels altres, volem bé els metges, volem bé els enfermeres, volem mitjà millor, volem veure millor, volem estar més sants, perquè l'alimentació és què som, què mengem, el que respirem, el que pensem, no? Però ara s'ho dic a la pràctica. Ara potser som vale, ja un 1, 10, 7, no sé, per exemple, pensem així. Però això hi creixem, no? Per tant, no té futur aquesta agricultura, aquesta ramaderia, no té futur. Inclús McDonald's ha canviat el ratx del color vermell de la sang de Guinea, pel color verd, el més com ha canviat. No tenen por de que la societat de la família està fent aquests canvis d'imatge encara, no? I Coca-Cola ha comprat l'empresa més gran de distribució de tecnologia dels Estats Units perquè saben que estan perdent diners amb la merda de Coca-Cola que estan fent i voldran jugar també a guanyar diners amb el que la societat està forçant. És una alimentació més ecològica i més vegana. Per tant, això està guanyat. No a curt plaç, està guanyat. No a curt plaç, està guanyat. Però la societat s'està canviant i canviarem aquests moments.